El 23 de setembre, la segona gala de l'esport. A ella es reconeixerà la trajectòria dels esportistes de la ciutat. L'alcalde d'Alzira, la regidora d'Esports i la fallera Major, com a representant de l'empresa encarregada de fer el cartell d'aquest any, han sigut els responsables de fer la presentació d'una gala que es consolida a la ciutat. El que pretenem, com va dir Diego, és assolir i consolidar esta gala que tinga un prestigi com a reconeixement per a tots els esportistes i les esportistes de la nostra ciutat. I bueno, al final jo crec que estem anant donant-li forma i jo crec que anem a aconseguir-ho. Jo crec que va tindre una bona acollida per part dels esportistes de la nostra ciutat. I bé, el que havia comentat Diego, ens reunirem amb el Consell de l'Esport i entre tots decidirem quins anaven a ser els premis que s'anaven a donar en aquesta gala i en totes les que venien, que anirem fent en el temps. A la gala es donarà el premi al millor esportista i la millor esportista de la ciutat d'Alzira. A més, s'entregarà el guardó Pila del Xúquer. Que és el guardó Illa del Xúquer, que és un guardó dedicat a la trajectòria, a la dedicació, ja pugui ser per un esportista d'èlit o per una persona vinculada al món esportiu que ha ajudat d'alguna manera al foment de l'esport de la nostra ciutat. Este guardó se va decidir també en el Consell de l'Esport que la persona que se triara per a este guardó ja del Xúquer, seria la mateixa que s'elevaria a l'Ajuntament d'Alzira, als polítics de la nostra ciutat, perquè, com bé sabeu, l'any passat no se va atorgar l'insignador de l'Ajuntament d'Alzira en matèria d'esport, i el Consell de l'Esport entenia que era una falta de respecte que no se ficaren d'acord els polítics en aquest cas. Per tant, d'alguna manera, per a ficar-lo un poc més fàcil als polítics, nosaltres, com a Consell de l'Esport, elevarem aquesta proposta perquè la tinguem en compte per escollir-la per aquest 30 de desembre tindre l'insignador de l'Ajuntament d'Alzira també en modalitat esportiva, perquè, com bé han dit els meus companys, és molt important i en Alzira té molta rellevància i molta importància l'esport en la nostra ciutat. El cartell d'aquest any ha corregut a càrrec de l'empresa Creativados. Laura Enguich, fallera Major d'Alzira, ha sigut la responsable de presentar-lo. En aquest cas apostarem per l'esport a l'aire lliure, que també avui per avui en Alzira és una cosa que es practica moltíssim, el que és el ciclisme, el córrer i de més, i també tinguent en compte tots els paratges naturals que tenim, sabem ben cert que és algo molt típic el que la gent vagi a fer senderisme a la Murta o en bicicleta. Per tant, hem apostat per el tema de la natura. També perquè en aquest cas hem volgut fer una comparativa entre el que és l'esport i la natura. Diguem que la natura, tant a nivell de fauna com de flora, tenen aquest caràcter de superació, d'evolució. Ja sabem que la natura, per molt que vulguem, no la podem parar, ella té el seu camí i ja podem intentar-ho que no la parem. I en aquest cas, en l'esport, hem volgut també fer el mateix. Quan un esportista treballa cada dia, se supera i continua endavant, al final se reconeixen en aquest mèrit, en aquestes medalles o en aquests reconeixements. La gala tindrà lloc el 23 de setembre a les 7:30 en el Gran Teatre d'Alzira, on es reuniran clubs, associacions esportives, a més de tots els esportistes de la ciutat.